Com ja sabeu, aquest any no ens podem ajuntar per a aquesta situació que estem vivint. Però igualment ho volem celebrar de la millor forma possible. I demostrar que el coronavirus no ens aturarà. Esperem que gaudiu molt d'aquests supervídeos. Avui P3 la classe de les fades ens cantaran i ens il·luminaran amb la seva llum dels fanalets. Que bé que ho fan els petits i les petites. A continuació, P4, la classe dels dracs. Amb la seva força ferotxa ens presenta la dansa dels bones festes.
genial! Ara ens arribem d'una altra galàxia, volant entre els estels. Les nenes i nens de P5 ens cantaran la cançó del tio Golafre. Què van fer els superherois i superherois de P5? Gràcies a tots i a totes per les vostres actuacions. Han estat realment fantàstiques. Tot i la distància ho hem tornat a aconseguir. The show must go on. Aquest curs estem fent les coses molt bé. Tant d'esforç per mantenir la distància, rentar-nos les mans i aguantar tot el dia amb la mascareta ha tingut la seva recompensa. És important que ens felicitem i tinguem sempre present que val la pena seguir lluitant. No baixeu la guàrdia i no perdeu la il·lusió de seguir celebrant el Nadal amb els que més estimem, que estiguin a prop o lluny. Bon Nadal!